Tu em sents bé, Max? Improvisem. Bueno, escolta, en primer lloc, donar-te les gràcies per estar aquí amb nosaltres, a veure què ens expliquem, què ens expliques sobretot. I, la idea, com vam comentar, era parlar una mica sobre cultura, producció en català i totes aquestes coses, i després també parlar, sobretot, d'ocupació juvenil i d'aquestes mogudetes que tenim una mica... Avui hem sortit de l'atur i la cosa pinta feita, ¿vale? Molt bé, sí. Pues escolta, jo volia començar amb un clàssic, que és una pregunta una mica rotllo APM, és si Canal Malaya és cultura. És cultura, home, jo crec que i tant que és cultura, no? En el moment en què és una plataforma digital des d'on tots els continguts són en català i que realment l'objectiu de la plataforma és precisament aquest impuls del català a les xarxes socials, penso que sí que ha de ser cultura. De fet, igual que totes les coses que consumim a les xarxes, per tontes que siguin, penso que tot això és el que forma la nostra manera de relacionar-nos virtualment, que ha de ser cultura. Escolta una cosa, ara hi ha molt debat, no?, sobre el tema de TV3. Jo sempre dic que en aquest país tothom és entrenador del Barça, després tothom ha passat a ser una mica epidemiòleg, president sempre tothom ha sigut una mica president, i ara tothom és director de TV3. Llavors, també hi ha com un gran debat, perquè entenc que Canal Malaya entra, diguéssim, a ocupar un espai una mica orfe a nivell de contingut, no? Exacte, era la idea, no? La idea original és de la Clàudia i l'Arnau Rius, la Juliana i el Bru. Em sents bé? Perquè m'estic sentint a mi mateixa. Sí, et sento bé. Espera, t'agafo una mica. Vale, perfecte. No, perdona, que tinc paranoies dient això dels directes perquè sempre em surten així xip-xap. Doncs això, que sí, que era un espai una mica orfe i que, de fet, jo vaig ser molt feliç que se'm fes aquesta proposta perquè era una cosa que uns quants creadors de contingut en català a internet havíem trobat a faltar, no? Potser sí que ens coneixíem entre tots perquè al final és un món molt petit i per desgràcia hi ha molt poca gent que fa contingut en català a internet. I llavors era una mica també les ganes d'interconnectar-nos, no? De posar-nos d'acord i dir, com podem fer que entre nosaltres hi hagi un vincle, que la gent sàpiga que hi ha més gent a part de nosaltres que crea contingut, i penso que ha sigut una eina molt bona i això que deies que no existia. Llavors sí que a mi em fa una mica de cosa fer aquest paper que dius que ara tothom té una mica un director de TV3 a dins, perquè no soc absolutament ningú a la indústria, no he estudiat comunicació audiovisual ni em dedico a això, sinó que és una afició que tinc, però sí que inevitablement per l'interès que al final hi he acabat posant, no? Per saber una mica per on em movia, què més hi havia i tal. Sí que penso que hi havia una mancança, no? Que una mica deu ser responsabilitat tant de la corporació com de les persones que inverteixen, no? en aquesta institució. No sé, jo crec que ara amb la pandèmia sobretot ha canviat molt. Jo sé que fa anys que només poso la tele per mirar una cosa que ho fan a les hores que jo sé, que és com els Simpsons. Com que jo ja sé l'hora que ho fan, sempre foto la tele i ho acabo veient. O sigui que també és una mica tota la demanda, no? I també et volia preguntar una mica sobre la polèmica que hi ha hagut. Sobre la polèmica, tot és molt relativitzable, no? Però tota aquesta polèmica que hi ha hagut sobre la sèrie de drama. Perquè tu l'has vist? Perquè jo la primera pregunta seria, és bona la sèrie o no? Jo vaig veure com tothom. El dilluns passat l'estrena, no l'havia vist abans. Sí que és veritat que molta gent l'havia vist abans perquè aquesta sèrie, al contrari del que molta gent que no s'ha informat pensa, no l'ha fet a TV3, l'ha fet a Play, que és un canal de contingut digital de la televisió espanyola, i llavors aquesta sèrie ja existia molt abans que TV3 la matés. O sigui que molta gent l'havia vist. A mi personalment m'agrada bastant. Jo venia directament, com molts espectadors suposo, de mirar l'altra sèrie dels dilluns a TV3, que era les de l'hoquei, i sí que penso que el públic al qual està dirigit aquesta sèrie ja és una mica diferent d'entrada, perquè potser sí que les de l'hoquei està més dirigit a un públic més petit i jo m'ho miro quasi per vici perquè treballo molt amb adolescents i m'agrada i d'això, tot i que ja penso que se'm passa una mica l'edat. Penso que drama sí que està una mica més enfocat amb gent de la meva franja d'edat i a mi m'ha enganxat més. No sé si és per això o perquè potser el producte en si és més bo, ja et dic que tampoc soc ningú per jutjar-ho, però... Clar, és que jo per això t'ho preguntava, perquè dius, a veure, sí, hi ha el debat sobre la llengua, però en primer lloc, a veure, una mica respecte també als creadors i als actors, i dius, si la cosa està bé o no, perquè també, entenc que també s'ha de, experimentar una mica, no? Vull dir, al final pot agradar, no? No sé com ho veus. Sí, però és que tampoc ho veig com un experiment, vull dir, al final TV3 a moltes altres sèries havien hagut personatges que parlaven en castellà perquè feien un paper d'una persona nouvinguda a Catalunya o que feien un paper
familiars d'altres parts d'Espanya, vull dir que penso que no és una cosa nova i que la gent, no sé per quin motiu, ara està més sensible i li ha molestat més. Però no penso que sigui una novetat. Sí, no, bueno, jo tampoc entraré aquí al debat perquè segurament em sortiria tremendament escaldat, però mira, escolta, jo el que et dóna ganes és de veritat de veure un episodi per veure què tal, no? Perquè al final també li han fet una publicitat que Déu-n'hi-do. Sí, exacte, que al final quan més en parles, més propaganda té això. I et dic, a mi el que em sap greu també és això, que no se sàpiga ben bé d'on ha sortit aquesta sèrie. I el d'on ha sortit és una cosa que bueno, també hem reivindicat una mica des de Malaya, que és una mica com aquest espai buit que ens hem trobat en la llengua catalana. Plays, que són els que han fet la sèrie, ja et dic, tampoc sé de productors ni de res, però són els que la van treure principalment. És un canal de contingut digital de televisió espanyola que penso que és el que una mica vol ocupar Malaya a l'espai del català i que no existeix. Llavors, aquesta plataforma digital té 1000 coses, té sèries, té programes, té xarxes, no sé. Vull dir que penso que està bé el canal de fons. Perquè vosaltres quin tipus de contingut genereu? Per fer-me una mica... Sí que he vist alguna coseta, però... Ara mateix són tot vídeos de menys de 10 minuts que estan tant al canal d'Instagram com al canal de YouTube i a més ara també hem obert un perfil de TikTok. Però em sembla que és bastant obert, vull dir que poden sorgir coses i pot ser que des del canal Malaya es decideixi que formin part de la plataforma, vull dir que és una cosa que no té ara tampoc una forma molt concreta. Està bé. Hòstia, a veure, jo crec que la veritat sempre tenim com la impressió, no?, a Catalunya, que som tots una mica paternalistes o maternalistes, com diguéssim, sobre TV3, no? I sempre pensem que tot ho ha de fer TV3, tot ho ha fet TV3, etc. Que a veure, que dius, està bé, ok. Però, hòstia, també està de conya que hi hagi gent que tingui una iniciativa de fer això, no?, i que pugui sortir endavant. I també hi ha el tema de plataformes catalanes, no?, com Filmin, que hi ha molta gent que no sap que Filmin és catalana. I dius, hòstia, bueno, també és una riquesa que estan guanyant. Sí, però bueno, aquí jo veig un altre problema, un problemet, no sé. Jo penso que està molt guai que sorgeixin iniciatives del ciutadà i que la gent faci coses perquè vol i perquè li apassionen i que li agraden, però ja que anàvem a parlar de joves, també penso que un dels grans problemes que tenim ara mateix amb el jovent i amb el voluntariat en general, no, és que al final fem moltíssimes coses perquè volem i perquè pensem que és necessari que hi hagi aquest espai a la societat, però al final hi ha una gran part del sector cultural i social del país que s'està sostenint només amb voluntariat i penso que no és suficient, vull dir, hem de romantitzar el voluntariat en aquest sentit. De dir, sí, està molt bé que la gent faci coses perquè li agraden, però s'ha de garantir d'alguna manera que aquestes coses existeixin, més enllà de que la gent posi voluntat i temps, perquè també arriba una data en què aquesta voluntat es veu molt limitada per altres coses, perquè tu tinguis un horari laboral de 8 hores, perquè tu necessitis independitzar-te, necessitis guanyar un sou. Clar, en aquest moment, quin temps per dedicar-li a una cosa que es sosté només pel voluntariat? Bueno, i ara a mi em molaré una mica perquè trauré un tema que després em mataran, però bueno, em vas explicar que tu estaves en un casal d'estiu. Sí. Bueno, jo parlant també amb entitats, diguéssim, del lleure, entitats excursionistes que fan casals, bueno, també m'explicaven també que cada cop hi ha uns requisits, bueno, que es fa una feina voluntària que, hòstia, té un valor innegable, té un valor espectacular, però, collons, a veure, també sense gent amb un sou, tècnics, gent que pugui fer les coses, que pugui assumir certes càrregues, doncs és també difícil tirar endavant, no? Per tant, també desromantitzar-ho fins a un cert punt. Exacte, de dir, és que, bueno, és això, vull dir, tu penso que pots fer un voluntariat amb gust i amb ganes i tot, al moment en què les coses se't posen fàcils, tant això que dius a nivell de burocràcia, protocols, etc, que ara amb el tema del Covid ja ha sigut rematada, de dir, si abans d'això era difícil, ara ja ha sigut una bogeria, però això, no?, de dir, hi ha d'haver una base garantida per part de les institucions, per part de les tècniques d'allà, funcionaris treballant remuneradament perquè això pugui existir. Llavors nosaltres ja posarem la voluntat amb el temps que tinguem, però el que no podem fer és sostenir aquestes entitats de lleure o el canal Malaya o el canal Malaya, exacte. Més amb el voluntariat perquè el dia que se'ns acabi el temps i se'ns acabin les ganes, aquestes coses deixaran d'existir. Bueno, Déu-n'hi-do, hòstia, Déu-n'hi-do, la veritat. Sí, bueno, fa ràbia, no? Realment jo crec que són molt creatius, vull dir, molta gent que té moltes iniciatives, però després és veritat que estan una mica troncades, no? I això ho enllaçaria una mica amb el tema de, bueno, atur, precarietat, etc, no? Vull dir, hòstia,
Perdó el topicazo, però vull dir, una altra vegada. I som la generació més ben preparada, etcètera. Els que tenen més iniciatives, tal qual, pum, fallo. Pues marxen, váyase usted al extranjero, no? Diguéssim. Sí. I bueno, clar, viure del que ens agrada, a veure, en general, seria una sort espectacular, no? Venint un positiu. Però ja, per ser ja ara, fotudillo. Com ho veus tu? Bueno, sí, igual que tu. Jo penso que és molt òbvia la situació i hi ha molta gent que ara, amb tota la crisi sanitària, se li ha encès la bombeta de que, ostres, el jovent sortirà superperjudicat perquè no sé què, no sé quantos. No, escolta'm, és que el jovent ja estava perjudicat. No ho sé, a mi alguna vegada també des de mitjans se m'ha preguntat, ostres, i això com ho veus? Ara la precarietat serà superforta. I jo, bueno, és que ja ho era, vull dir. Jo he tingut 3 feines a la vegada 5 anys abans del Covid, vull dir que això no serà una qüestió del Covid. Som una generació que malauradament ja estem molt acostumats a això. I bueno, i és a seguir, no?, a sobreviure. I sap greu perquè, bueno, això, els nostres pares és una generació que deu ser l'única que deurà poder dir que ha viscut millor que els seus fills i ens van posar al cap la idea de que estudiar ens garantiria una feina després, sí, estudia, vés a la universitat, perquè després tindràs una feina bona, no sé quantos, i ja, vull dir, aquest conte ja s'ha acabat i espero, sisplau, que la gent no deixi de dir als teus fills, perquè és mentida. Sí. I això parlàvem amb una companya nostra, la gent Massendra, i parlàvem, hòstia, tema de precarietat, amb els joves creadors, en el tema concret. Hòstia, joves creadors, què passa? Hi ha pocs joves creadors? No hi ha joves creadors? Diu, sí, ella coneix molt bé el sector de la cultura, i diu, sí, n'hi ha molts, però pateixen una precarietat descomunal. Però li dic, bueno, aleshores, com hem de fer perquè puguin passar aquesta etapa de jove sense viure aquesta precarietat? I la gent em diu, no, és que la precarietat afecta tot el sector. Vull dir, tu comences jove sent precari i acabes als 40 anys sent precari. No sé qui em deia l'altre dia, diu, bueno, és que arribes a l'edat d'estabilitat, que són els 40, fas els 40, arribes als 50 i ojo que no et quedes sense curro als 50. Bueno. Sí, és així. Una mica de Ramon. I això és el que també limita una mica aquest espai de creativitat que deies abans, no? De dir, és que tu amb quin temps lliure o amb quin finançament econòmic pots donar desenvolupament a les teves idees. Vull dir, al final, si tu estàs treballant 8 hores diàries en un supermercat o en el que sigui, les teves idees que puguis tenir després a les 8 hores quan arribis a casa, com les duràs a terme? O plegues i et dediques només a això amb el risc que comporta que al final potser no t'hi pots dedicar, no es pot sostenir o el que sigui, o en quin espai i en quins recursos tu pots desenvolupar aquestes idees? Sí, no, ja no és el fet de poder tenir un curro per fer el que t'agrada, sinó que al final has de tenir tants curros alhora, no?, per fotre el que t'agrada, que ja ni això pots fer. Jo me'n recordo, hòstia, és que de veritat que amb tota la moguda aquesta del Covirus, o la merda aquesta del coronavirus, em venen molts records del cony de crisi del 2008, no? I bueno, també coses que deies, bueno, vam dir en aquell moment i vaya parida. I un tema és el tema dels minijobs. Pam! No, és que hem de tenir minijobs perquè a Alemanya tenen minijobs i ahí no hay paro i és fabulós tots els minijobs. Bueno, tu m'has dit que estaves en 3 minijobs diferents. Sí, exacte. Vull dir, això dels minijobs al final què és? Un contracte temporal, no? Que no et garanteix que tinguis allà cap mena de continuïtat amb aquell sou. Vull dir, és posar-li paraules modernetes i que potser et sonen millor amb una cosa que no hauria de ser. I també una cosa que recordo molt és l'emprenedoria. Pumba, l'altre, diguéssim, gran tòpic tothom ha d'emprendre, cadascú és el seu propi empresari, que al final jo també deia amb un col·lega que està per aquí, el Jordi Castellana, que també estava juntament amb mi, que eren més joves aleshores, més guapos probablement, deien, hòstia, és que, joder, això del discurs de l'emprenedoria, ok, puta mare, en el pla teòric, però és que al final m'estàs posant a mi la pressió de fer el meu propi curro. Sí. Digues. No, que és això, que al final és arriscat, no?, de dir quant temps pots arribar a invertir en un projecte que no saps si sortirà endavant i a l'hora de mantenir-te, vull dir, a l'hora de pagar-te un lloguer, pagar-te... o sigui, totes aquestes coses. Això és el fallo que veig. Sí, i aleshores, bueno, no sé, clar, i ara ve l'estiu, no?, i avui també sortien dels atur i tot això. I dius, hòstia, fot ràbia, perquè al final, bueno, jo sembla que aquesta generació sempre hem de triar entre Guadalmalo i Guadalpeor, no? Entre muerte por Mondongo y Mondongo hasta la muerte.
perquè dius, hòstia, no hi ha turisme. Dius, bueno, per una banda dius, bueno, no hi ha unes coses negatives, una de les coses negatives que ens porta el turisme. Però jo i molta gent també pateix aquest estiu perquè dius, hòstia, molts joves depenien d'això. Exacte. Molts joves depenien d'això i hòstia, veurem com acaben sobrevivint. Però, bueno, no ho sé. La cosa està fotudeta. Jo crec que, bueno, sempre repetim també el tema de que hem de ser nosaltres, no?, els que diem les regnes de la nostra vida i que som el present i el futur. El que és que, bueno... Bueno, sí, és això. Tampoc pots plantejar-te gaire com vols que sigui el futur si el present amb prou feines hi arribes. Saps? Vull dir... Jo t'he de dir que tinc una esperança, que, bueno, ja veurem, que l'altre dia em comentaven, per exemple, hòstia, ara fem molta conya amb la generació dels boomers, però la generació dels boomers estan a punt de jubilar tots. Sí, és allò que dèiem els nostres pares, no? Que al final hauran sigut els únics que mitjanament hauran pogut viure millor que els seus pares. Sí. I bueno, sí. Passa que... Però també a costa de què, no? Vull dir, a costa d'una estructura que al final estava tan deteriorada que ha acabat patant i que ens ha afectat els de darrere, vull dir... Era una cosa que era caduca i se sabia potser des del primer moment, no? Tot el tema de bombolla immobiliària, sí. Tot això del turisme que també havia d'acabar patant, si no per un Covid, per un impacte medioambiental insostenible. I al final estàvem mantenint unes indústries que ja es veia que tenien una data de caducitat, o sigui, tard o d'hora havia d'explotar. Sí, jo no sé si la bombolla del turisme ha punxat ara, i potser encara, bueno, no sé si era millor que punxés ara o punxés més tard, però bueno, és el que et dic, que al final acabem triant. No sé qui ho deia també, que vam créixer amb peus de fang i ens hem quedat sense peus, que no és en fang. O sigui que... Però bueno, tot això dels boomers, molt respecte i molt estima, t'ho deia perquè, bueno, ells també es jubilen i aquí hi haurà una oportunitat també per nosaltres, perquè hi ha un gran nombre de llocs de treball que, bueno, que estaran... Sí. Sí, l'únic és que és això que dèiem abans, no? També que nosaltres estarem molt més formats que totes les persones que ocupaven aquests llocs de treball i a veure fins a quin punt això aportarà alguna cosa a l'hora d'arribar-hi. Tu t'has plantejat mai marxar fora? M'ho he arribat a plantejar. El que passa és que em tira molt el que és... Bueno, no sé, perquè soc una romàntica, saps? I al final... M'agrada estar aquí, m'agrada la cultura d'aquí, i he marxat fora a estudiar un temps, no com a viure. I al final el que acabes enyorant són aquestes coses, no? Que et deia, les mateixes coses que d'alguna manera et tiren enrere, no? Allò que et deia abans, el voluntariat no està valorat, hi ha masses coses que sostenen per amor a l'art, hi ha masses coses que no estan tingudes en compte, però al final també és el que trobes a faltar, perquè vas a societats molt més individualistes que la nostra i trobes que tot això que diem que no està prou valorat, allà no és que no estigui prou valorat, és que no existeix directament. Sí, llavors dius, bueno, doncs poder prefereixo fer-ho suant que no existeixi. Això és veritat, vull dir, hi ha moltes coses positives aquí, sobretot a nivell de... Bueno, també hi ha molt sentit de comunitat en aquest país i podem pensar, hòstia, que no, que cadascú viu a la seva, però, bueno, dins del que cap, vist amb el que hi ha fora, hi ha prou sentit de comunitat. Jo me'n recordo de veure que inclús altres països que dius, hòstia, és que aquest país és el paraís, no? També hi havia... Jo recordo Holanda, per exemple, que això és una cosa que no s'explica prou, diguéssim, perquè sempre que ens fixem en altres països dius tot lo bo i tot lo dolent no. A Holanda recordo que el salari mínim variava en funció de l'edat, des dels 16 fins als 24. Per tant, els dels 16 els hi podien pagar un salari mínim ridícul i els 24 els hi podien pagar quasi normal. I això en plan, quins beneficis li veus? En plan que el supermercat estava ple de gent superjove treballant. Clar, diguéssim que els joves podien agafar certes feines que, diguéssim, en un context de competició d'aturats, doncs els joves podien cobrar un salari més baix i obtenir aquells curros, però al final sempre s'acaba produint una estratificació a nivell de curros que la gent no vol i que per tant han d'agafar gent que ho té més fotut, no? Sí. L'exèrcit de parats, que deia Marx. Al final et poden colar la que els dona la gana, però bueno. I ara també aquí, amb el tema dels riders i tot això. Sí, exacte. Vull dir, és el tema de la supervivència que dèiem abans. Vull dir, com poden exigir-nos creativitat si amb prou feines podem sobreviure, no? De dir,
en quina situació ha d'estar una persona per agafar una feina de rider, no? Clar. En plan, no crec que sigui una feina que ningú pensaria que és la seva feina ideal, però... I potser és una persona que aquests projectes els tenia al cap, però amb quins recursos els portarà a terme, amb quin temps. Llavors és una qüestió de supervivència. No pots crear quan estàs sobrevivint. Perquè et puc fer una pregunta, Laura, tu has estudiat, Sí, bueno, aquí és un altre tema. Explica't una mica, venta tu mateixa una mica. Aviam, jo vaig començar a estudiar periodisme, vaig durar un any perquè estava en un moment... Bueno, mira, és que havia de fer un vídeo d'això, perquè em té aquest tema també una mica... No et cauen bé els periodistes? No és una qüestió dels periodistes, és una qüestió de que tu vas a selectivitat, no? I després, immediatament, doncs, perquè aquesta generació de pares boomers que tenim ens han posat al cap que, per favor, treure de la carrera el més aviat possible, perquè així trobaràs una feina superdigna, no sé quantos, a tu als 18 anys dius, ostres, doncs va, ràpid, què farem? Jo què sé, doncs això mateix. I t'hi poses i al final, bueno, d'entrada trobes que potser no és el teu moment vital perfecte per poder estudiar a full time allà amb tot l'interès del món i amb tota la implicació que requereix, i després que tu no tens ni idea de quins són els teus talents, de què vols fer quan siguis gran, de si podràs tenir una feina o no, vull dir, tu no tens ni idea de tot això, i tu et poses allà una mica perquè és el que et diuen, i perquè amb 18 anys tu et penses que ets molt gran, però hi ha moltes coses que encara no les has vist, i amb 24 tampoc les hauré vist, però vull dir que al final, amb aquest marge de temps que hi ha hagut entre que jo vaig començar una carrera i el moment en què estic ara, doncs hi ha certes coses que sí que te n'adones de dir, ostres, doncs que això va ser un error perquè en aquell moment no tenia res clar, ara ho tinc més clar. Vull dir, anem com amb aquesta pressa, no? I llavors també... Envia un missatge als que estan fotent la CL i que estan tan apuradíssims. En la línia del que estàs dient. Això sonarà fatal, però no escolteu els vostres pares. Vull dir, els vostres pares pertanyen a una generació totalment diferent i ells quan tenien la vostra edat no tenia res a veure la seva situació amb la vostra. Vull dir que al final penso que no s'ha de tenir pressa per intentar triar què vols estudiar i si vols estudiar, perquè aquí hi ha l'altre tema que és el sistema universitari què? Vull dir, fins a quin punt treure't un títol que certifiqui que has estudiat no sé quants crèdits i no sé quantos et farà més vàlid per una feina. Hi ha moltes feines que ja han decidit que no ho tenen en compte. Per tant, fins a quin punt ens interessa estar-te 4 anys traient assignatures que moltes, amb tot el greu del món, perquè pagues una matrícula de mort, no et serveixen per res, o són de nivell bàsic de dir, doncs a primer de la carrera anem a posar llengua catalana bàsica per si de casa a batxillerat no vas prendre bé els apunts, i això, no? I després d'això, com et repercutirà en què tu aconsegueixis una feina que t'agradi, que t'aporti o que no. I llavors també penso que estan molt desvalorats els cicles formatius, no? Que són més curtets i que segurament penso que la gent que jo conec, la quota de gent que estudia en cicles formatius està molt més contenta que la gent que s'ha tret a la universitat. Et posaré un cas, sí. Perdó, que se m'ha caigut el mòbil. Que no sé si... Mira, aquí hi ha un company que es diu Adrià Quixens, que no sé qui és, diu, mira, posa un exemple d'una cosa que volia comentar. Una cosa bona, el sistema anglosaxó és que pots decretar-te undecided i anar provant crèdits de diferents carreres per trobar-te tu mateix. Bueno, no sé si arribes a trobar-te tu mateix, perquè això a vegades és un procés molt espiritual i molt llarg, però... Sí. De fet, tradicionalment, les esquerres, o sigui, és del socialisme, i ara diré moment fric, des del socialisme sempre s'ha, diguéssim, intentat postergar l'edat de tria perquè diuen que com més jove tries, més pressionat per l'entorn familiar estàs. Totalment. Em sembla una obvietat, no? Sí. Passa que no es comenta més. Però, bueno, clar, famílies que tenen un context socioeconòmic més fotut, doncs, bueno, lògicament a la que poden ja diuen, noi, tu... Bueno, és que quan jo estava fent la CL, la sensació que part dels pares, no sé, al col·legi també, a l'INCI també t'ho fotien al cap és, no, tio, si fots una FP ets un fracassat. Exacte. Llavors dius, tio, a veure, jo tinc un col·lega, un bon amic, que el tio s'ha dedicat a estudiar radiologia. I el tio n'hi ha acabat i ha trobat feina. I el tio va fent mammografies, radiografies... Ara fa nens a Sant Joan de Déu, vull dir que el tio vaya crac. Sí. I després hi ha el tema també de lo extremadament llarg que és estudiar un grau universitari, que a mi és el tema que m'ha menjat una mica per dintre. O sigui, jo, com t'he dit abans, vaig deixar periodisme el primer any perquè em vaig ratllar, perquè no era el moment per mi per estar-me estudiant les hores que implicava tot. I després vaig dir, bueno, doncs com que ara ja això ho he abandonat, doncs vaig a posar-me a fer una altra cosa que potser la tingui més per la mà, que en aquest cas meu era l'educació perquè portava ja temps treballant-hi amb l'educació del lleure i em creava l'atenció i tal.
Clar, què passa? Que el grau que vaig triar d'educació, que és infantil i primària, les dues coses, eren 5 anys. I clar, la meva vida en 5 anys ha canviat tant que jo ara que estic a punt d'acabar el grau és com, és que una cosa, jo no em vull dedicar a això. Vull dir, m'ha interessat molt la carrera i molt maco tot i molt macos els professors i els companys, però escolta'm, jo aquí he pagat un grau i l'he estat aquí per una cosa que al final sóc conscient de que no m'hi dedicaré, per tant, fins a quin punt et surt a compte tu estudiar un grau una mica com per fer alguna cosa, perquè t'han dit els pares o perquè tu penses que és el que has de fer o el que sigui, si potser a la meitat del grau te n'adones que tu no vols fer allò. I potser en un cicle d'un parell d'anys ja n'haguessis fet prou i haguessis estat treballant algun altre any allò i n'haguessis adonat que vols estudiar una altra cosa i no has perdut tants anys de la teva vida fent allò. Bueno, hi ha molta gent que amb el cicle acaba fent també fa un grau universitari o no, vull dir que també els hi ha una mica de flexibilitat. Ojo, que tampoc siguem aquí els grans defensors de la flexibilitat. Però bueno, no sé qui ho deia també, diu, els nostres pares van estar lluitant tota la vida per no haver de córrer al puto mateix lloc durant explotats tota la seva vida. Diu, ara els joves lluiten per no haver de córrer en diferents llocs i poder tenir una mínima estabilitat, no? Al final, bueno, és aquesta punyetera ironia que ens persegueix una mica. La història es repeteix com a farsa i com a tragèdia. Jo no sé si és tragèdia o farsa el que estem vivint, però bueno. Sí, totalment, és així. I et dic, és que, penso que també té a veure com amb el tipus de societat que tenim, no? Sí que busques una estabilitat, però la busques a nivell econòmic. Jo no penso que la busques a nivell d'interessos o a nivell de que sempre has de tenir el mateix tipus de feina, el mateix lloc de treball. Vull dir que al final el que t'interessa és que qualsevol feina que aconsegueixis tinguis un contracte digne i tinguis un sou digne. Llavors tu tindries aquesta flexibilitat de que si una feina et deixa d'interessar, et deixa de motivar el que sigui, te'n vas a un altre cap que trobaràs unes condicions mitjanament dignes. Però clar, el problema és que ara ja no és que te'n vagis a una altra feina perquè tu vulguis i perquè t'has cansat de la feina que tenies, sinó perquè t'ha acabat el contracte o perquè t'adones que no t'està sortint a compte el que estàs treballant amb el que després t'estàs ingressant. Ara et volia fer una pregunta. Hi ha un tema que per sort cada cop no només en parlem la gent excessivament friqui o polititzada, que és el tema de la renta bàsica. Si tinguéssim renta bàsica, estaríem tot el dia fent el tropo o com ho veus tu, això? No ho crec, vull dir que al final la renda bàsica també depèn de la quantia, no? Que també és un gran debat. Vull dir, al final ha de ser una cosa que potser... Ara m'has pillat en fred perquè tampoc he fet jo aquí la gran reflexió sobre la renta bàsica de la meva vida, però penso que potser és com un dret que et pugui garantir, doncs, per exemple, un habitatge digne, que et puguis mantenir, però que tampoc... vull dir que t'incentivi a seguir buscant feina, no? Sí. Bueno, tenir un coixí, no? Vull dir, al final és no caure en aquest absolut precipici, no? Que de cop que perds el curro o tal. A mi sempre, la veritat, hòstia, jo ara quan veig amb el tema del coronavirus, el tema dels americans, no? Dic, els americans són gent estranya en general, però, hòstia, i als Estats Units, coronavirus, destrucció de feina, gent que va al banc d'aliments, moltíssima, gent que tenia un bon curro, tal, que es queda sense feina, es queda sense res. I després, els tios, això és el top, això és la teoria, després a la pràctica ja no sabria dir, perquè hi ha molta gent, moltíssima por als Estats Units. Però, cauen i després, teòricament, s'han de tornar a aixecar. Dic, hòstia, dono gràcies com a mínim que, Catalunya i aquí a l'Estat teniu l'estat del benestar, que és el que és, però, com a mínim hi ha ERTEs, que ja és un gran què. Sí, a mi sobretot als Estats Units em ratlla molt el tema dels drets mèdics, és a dir, tu allà no tens sanitat pública de res. I llavors és com, perdona, i si passa qualsevol cosa, què passa, no? Si estàs a l'atur, si estàs en una situació precària, és que no tens dret ni a la vida, no? Diguem-ne, vull dir, tu et pots morir perquè no tinguis diners per pagar allà una operació que necessitis o el que sigui. És una mica el tema de seguretat, no? I, hòstia, sempre diuen que la seguretat és un concepte molt de dretes, no? Perquè també hem deixat apropiar-se la seguretat a qui li interessava a treure raids. Però, que puguis anar a un hospital públic et dona una seguretat que... Jo me'n recordo, quan estava vivint a Holanda, dius Holanda, el paradiso nórdico. Doncs no. Estava estudiant allà, estava fent el projecte de màster i, hòstia, m'havia un mal de cap terrible. M'havia un mal de cap horrorós, hòstia. Mai m'havia agafat. I, hòstia, a l'hospital
amb la targeta sanitària europea allà com un pardillo del pal. Soy ciudadano europeo, déjeme pasar y atiéndame gratis, por favor. Pues què va, vaig haver de pagar 100 euros. Perquè em digués, bueno, compri això. Sí, és així. És una cosa que tenim poc valorada, vull dir que estem acostumats a queixar-nos per tot i que ho hem de seguir fent perquè hi ha moltes coses que estan malament, però sí que és veritat que la sanitat pública és un gran què i és una cosa que podria ser molt pitjor i que, com tu dius, no vivim amb aquesta seguretat de que a qualsevol moment podem anar a un CAP i que ens atenguin. Bueno, sí, també, joder, tots aquests joves que no està bé perquè molts joves no també demostren un sentiment de, no sé com dir-ho, de compromís o de gent superimplicada. Bueno, que això no falta, però tota aquesta gent que ha hagut d'anar a córrer acabant la carrera de medicina, d'infermeria, i han dit, vinga, a treballar tots, que falta personal. I, hòstia, també és de valor. O sigui, que deixin de dir que som uns vagos. El què? Que deixin de dir que som uns vagos i que passem el Home, això per començar, bueno, jo penso que qui diu això ja és perquè no coneix la realitat directament. Però bueno, també era que deies això dels pobres que han hagut d'anar a treballar mentre estudiaven i no sé què, aquest és un altre tema també del jovent, no? De dir, fins a quin punt et pots permetre estudiar si a casa teva el teu sou és important i has d'anar a treballar i has de fer hores, has de saber quin curro per poder pagar-te la matrícula universitària o per poder fer que a casa teva mengin. Llavors, a quin punt el dret de l'educació pública universitària és real? Sí, bueno, clar, dius, hòstia, hauríem de poder treballar mentre estudiem perquè si ens paguem la carrera. Dius, bueno, també seria l'hòstia que ens paguessin per estudiar, com fan a Finlàndia, no? Com a mínim que les taxes estan 30% més baixes, encara estan més altes que quan jo vaig començar a estudiar, que no diré quin any va ser. Però, bueno, és que treballar per haver d'estudiar ja n'hi hauria de ser així. Passa que, bueno, la disjuntiva que tenim és fotodira. Sí. Per això que és un problema afegit de dir que si a sobre et vols formar, doble precarització màxima, vull dir, i el de les pràctiques a mi em sembla, vull dir, ja és una cosa que jo sempre m'ha molestat molt, de dir, tio, estic aquí invertint el meu temps, que a més, amb el futur que està l'educació, per exemple, que és el meu sector, però per exemple la sanitat també, ara en aquests dies que hi han anat molts estudiants, del mateix, de dir, ho estem fent un cop de mà perquè el sistema, sense aquestes persones que estan aquí fent pràctiques, no tira, i a més estem pagant la matrícula, mentre no podem treballar d'una altra cosa que realment ens doni uns ingressos. Jo me'n recordo que hi havia una consellera d'Educació, una perla, per així dir-ho, que juraria que, bueno, és la que va, consellera catalana, els catalans fem coses molt malament, també coses bé, però bueno, que va dir, bueno, va posar les primeres matrícules a FP, perquè jo crec que la formació professional abans teníem matrícules molt baixes o eren quasi gratuïtes. I deia, bueno, diu, si els joves es poden gastar diners en un iPhone, doncs que se'ls gastin en la matrícula del grau. Dius, ole tu, tio. Bueno, això et demostra també l'univers paral·lel en què viuen molts polítics, que al final dius, bueno, sí, clar, és que una cosa, si el teu referent de jove és una persona que es pot pagar un iPhone, doncs amb quina joventut et deus relacionar tu en el teu dia a dia, no? Quantes realitats coneixes? Sí. Només coneixen joves que es poden pagar iPhones, que van sense mascareta, que t'emborratxen... Bueno, no sé, tenen una imatge que... Però bueno, també és qüestió nostra... És veritat, ara rebré pals, però també vivim en una societat que cada cop més envellida, no? Amb tot el nostre respecte cap a la gent gran, cap als nostres pares, que ens estimem molt. Però que també ens hem de fotre a nosaltres al nostre lloc, perquè a mi m'expliquen les veritats que fotien els nostres pares a la nostra edat i dius, a veure, tio, com es nota que aleshores portàveu vosaltres la batuta, en certa manera, però bueno. Clar, però és el que dèiem abans, al final ells abans hi va haver un punt en què van superar la qualitat de vida dels seus pares, es van veure amb el poder una mica d'agafar les regnes de la seva vida i nosaltres en aquest moment encara no l'hem vist. Vull dir, nosaltres encara molts depenem dels nostres pares. És així, llavors en quin moment tu agafes això, no, la batuta, com dius tu, i fas una mica el que vols quan tu encara depens, per exemple, econòmicament dels teus pares, perquè encara no has acabat d'estudiar i encara no has pogut tenir un sou de 8 hores d'una jornada laboral de 8 hores, vull dir que... Sí. Bueno, no sé, en resum, quin missatge vols enviar? Ja els has dit als de la CL que no facin cas als seus pares, faltaria també dir que no facin cas als seus profes, però pobra gent, ja que has estudiat per mestre, tampoc. Bueno, aquest és un altre debat, vull dir que també hi ha molts mestres que no tenen raó, vull dir que escolteu-vos-els amb pinces també. No, això, que al final és que no és cap missatge positiu, per això també em sap molt de greu dir-lo, però al final és així. Vull dir, si no vens d'una família una mica benestant
i has de dedicar temps a treballar o has de pagar matrícula universitària amb sous de l'estiu o el que sigui, i planteja't fins a quin punt la teva qualitat de vida ha d'anar depenent d'això durant tants anys. Vull dir, és que potser no surt a compte ni treure't un grau universitari. Potser vols fer un cicle i després treballar d'allò un temps i després, si t'interessa una altra cosa, estudies una altra història. Però vull dir, fins a quin punt tu t'has d'hipotecar la teva joventut, perquè al final és així, amb pagar-te un grau universitari que potser al final ni et serveix de res, ni treballes d'allò, ni pots treballar d'allò perquè no tens accés a un lloc de treball d'aquell àmbit. Vull dir que és una reflexió que als 18 anys costa molt de fer, no ets conscient de la realitat, però bueno, jo des dels meus 24, que tampoc és una gran edat aquí com per fer grans sentències, és la conclusió que he acabat traient, que al final porto molts anys depenent d'això i que potser m'ho hagués pogut estalviar si això algú m'ho hagués dit en aquell moment. Sí. Bueno, escolta, diuen aquí que hem vingut a rajar, sí, hem vingut a rajar i hem fet una mica el tribunero, no? Però bueno, no, a veure, sí, jo crec que hi ha molts aspectes molt positius, no? I tu també dius, has posat aquests exemples per no marxar. Jo també, quan vaig tornar aquí, vaig estar una temporada fora també, perquè per estudiar certes coses aquí pagant un pastón, estudiar certes coses a fora pagant menys. Però, joder, també hi ha moltes coses aquí que ens fan sentir part d'algú, que està bé que la gent es mogui, que els joves es mouen, fan moltíssimes coses. I, en fi, a veure, jo ara estic a l'Ajuntament, estic com a regidor de jove, soc el tio més jove de l'Ajuntament, de fet soc el pringat que estava allà darrere a la foto de la Colau, que li fan la foto amb el banys, doncs jo estic allà darrere una mica d'aguantaveles. I, a veure, fem el que podem, la situació és xunguilla, perquè, a veure, també l'Ajuntament té el pes que té. Però també m'agradaria posar en valor la feina. Bueno, els ajuntaments tenen molt de pes, eh? Sí. Vull dir... Quin aspecte veus? A veure, fes aquí una mica de... Llavors és rajar, eh? T'estàs posant en un jardí, eh? Sí, home, sí, jo em foto... Sí, no, si t'explico ja amb el jardí que em foto, no surt de cap. Fot-li. No, vull dir que la nostra vida quotidiana també del jovent que tenim intenció, no? Del dia abans d'intentar fer projectes, coses de voluntariat, coses d'associacionisme, coses que fins i tot no són ni de voluntariat. Vull dir, ja d'intentar com mantenir coses bàsiques. Per exemple, al meu poble no existeix el casal d'estiu municipal. El casal d'estiu hem de muntar la gent del cau amb una mica de voluntat i una mica de ganes de treballar i de tenir un sou a l'estiu també, però vull dir que al final és com una cosa que estem cobrint un servei bàsic. Saps què et vull dir? I llavors, aquí els ajuntaments és on han de donar la talla i dir, hòstia, doncs ja que tenim aquesta gent disposada a fer això, anem a posar-ho tot fàcil. I no sempre és així, ja t'ho dic. Ja. No, està clar. A veure, nosaltres aquí a Barcelona funciona molt per districtes, també. Vull dir, hi ha districtes on es deixa bastanta... Home, on hi ha bastant, diguéssim, masquerra amb tots aquests temes. Hi ha districtes que són una mica més xunguitos, però a veure, està clar que no és fàcil, sobretot amb el tema burocràtic, permisos, etc. Tenim molts problemes amb temes de concerts, temes horaris. Cada cop es restringeix una mica més el camp d'actuació. Sí que el tema del lleure, a Barcelona ha sigut com ha sigut, clar, aquí hi ha més oferta, per sort, depèn del barri. Depèn del barri hi ha més oferta i hi ha menys. Els barris més fotuts, malauradament, hi ha menys oferta. Hi ha projectes també com el Baobab, hi ha mogudes, però passa que, es pica pedra i pica pedra. Bueno, aquí és on entra també el vostre paper, no? És a dir, fins a quin paper se li dona a la joventut en cada ajuntament i fins a on es vol invertir en que aquesta joventut tingui uns recursos per fer activitats que interessen també que existeixin. Vull dir, al final, és una festa major, que interessa que existeixi una festa major, que hi hagi com aquest sentiment de comunitat, que hi hagi uns costums que es vagin repetint al llarg del temps, i si aquí no hi ha una aposta clara per part dels ajuntaments, allò és el que dèiem abans, per amor a l'art, al final s'acaba morint. Sí, no, a veure, aquí a Barcelona també tenim sort que tenim també una xarxa de punts Infojove, de casals. Bueno, també és important l'administració quan té en compte els seus serveis, però també a vegades hi ha molts casals autogestionats, molta gent que està en casals de joves, en altres mogudes, que, és el que dius tu, tampoc tenen i no haurien de tenir aquesta vocació de servei, perquè no són un servei públic i perquè l'Ajuntament, però, fan una feina comunitària molt important i a vegades també és veritat que l'administració pública no pot o no sap tampoc com tenir en compte tot el que porten, és una mica complicat també. Sí, no sé, jo el que trobo també com d'aquests temes d'administració és com les barreres una mica com burocràtiques o
o d'aquest estil que hi ha de dir, no, és que escolta'm una cosa, és que no vull trucar a un telèfon i que em passin a no sé quin administratiu i que em passin... No, puc parlar amb una persona que em pugui solucionar aquest problema? Sí. No? Marrons tot el dia. Però, bueno, escolta, no, a veure, jo la veritat és que a mi m'agrada que la gent foti canya en aquest aspecte, perquè, collons, per alguna cosa he tingut la xiripa d'estar on estic i, joder, és veritat que a vegades en polítiques de joventut, perquè també està una mica encursetat, no? Tot i que toca molts temes, també és difícil que la gent hi pensi concretament. Passa que la gent, lògicament, com tu i jo estem fent el debat, reflexiona sobre els temes en general, però, bueno, hi ha cosetes que Bueno, perquè penso que també s'ha de donar l'espai. Vull dir, quantes vegades hem vist per part d'un ajuntament, per part d'una institució pública, ostres, organitzem una taula rodona, organitzem un espai de debat entre els propis joves perquè surtin aquestes necessitats. Perquè, a més, una de les característiques de la joventut en general i més en els temps que ens ha tocat viure ara és que hi ha molt de canvi. És un canvi constant. Vull dir, les generacions opino que cada cop són més curtes. Vull dir, jo em sento superlluny de la gent de 16 anys i hasta de la gent de... Vull dir que tenen unes necessitats molt diferents a les meves i que si la gent que està a les institucions segueix pensant que les necessitats no canvien i no dona aquests espais per escoltar, per donar veu i perquè existeix aquest debat, fins a quin punt poden atendre unes necessitats que no coneixen? Bueno, sí, això de les generacions és una mica com el tema de les xarxes socials, no? Vull dir, el Facebook, la generació del Facebook ja no sabia que era el Twitter, el del Twitter ja... Bueno, el Twitter ja... Després parlem del Twitter un segon. L'Instagram i els de l'Instagram ja no sabem ni el que és el TikTok, no? Vull dir, sí que la gent que esteu més dintre igual. Però és el que tu comentes. També et diré que a vegades si l'Ajuntament també, o l'administració, quan vol parlar amb els joves, quan fa muntem taula rodona o muntem Consell de Joventut, bueno, no Consell de Joventut, no, Comissió de Joventut, clar, al final tampoc et ve tothom, no? Perquè també és un format que no convida absolutament gens a que la gent vingui i moltes vegades el van a buscar. Sí, s'ha de repensar el format i s'ha de repensar també com per quin sector del jovent està dirigit, no? Que moltes vegades caiem en la trampa de pensar que només busquem els nostres iguals. Per exemple, jo al meu poble ens passa molt, que al final som 50-60 persones de la mateixa corda i sempre som els mateixos perquè al final arribem a nosaltres mateixos, no arribem a gent que no tingui els mateixos interessos o el mateix context que nosaltres. I llavors costa molt, doncs això, no? Sortir del teu propi quadrat i dir, escolta'm, que haig de buscar una manera nova per arribar a aquesta gent que no tenim gairebé res en comú i que tenen el mateix dret que nosaltres a participar d'aquest debat, evidentment. Bueno, doncs escolta, jo el tema de joventut i ocupació i participació, bueno, jo crec que anem a molt, jo el diria tant que n'hi ha. No sé, per anar acabant, alguna cosa que estigueu preparant des de Canal Malaya, alguna moguda que ens pou avançar? No sé. No tenim informació. Jo també et dic que ara mateix estic desitjant ja fer alguna cosa perquè porto molt temps una mica en silenci des de Canal Malaya, però bueno, jo penso que s'estan fent molts fitxatges molt interessants també, perquè una cosa de Canal Malaya és que no som els 10 que vam començar, sinó que ara ja s'ha anat incorporant gent nova, gent de diverses zones geogràfiques amb diferents accents, dialectes, diferents temes que ens interessen i penso que aquesta diversitat és el que ens està donant el punt, no? I que és el que val la pena estar pendent del que fem, del que surt des de Canal Malaya, perquè és això, hi ha novetats cada setmana. Bueno, escolta, i acabarem amb la pregunta toca collons. L'altre dia sortia, bueno, demà tinc una reunió en Plataforma per la Llengua, igual no em foten bronca, però bueno, l'altre dia sortia que el català era la 5a llengua més parlada al Twitter. Què creus? Que hi ha molts bots? Que estem tot el dia donant la vara? O com està? Tu què creus? Per què passa això? Jo crec que sí que estem tot el dia donant la vara, perquè som gent que ens costa molt callar i som molt pesats i tota l'estona penso que volem que se'ns escolti i volem com deixar posada la nostra opinió en algun espai, tot i que sigui la mateixa d'algú altre amb un matís molt petit, però que tu tens una necessitat de deixar-ho allà. No ho sé, penso. Jo tampoc és que conegui aquí moltes altres societats del món com per dir-te, no sé, però no sé, des de la meva perspectiva que l'any passat vaig estar a Austràlia 4 mesos, doncs la gent allà no té tanta... Bueno, perquè és una mica el que dèiem abans, que hi ha molt de moviment social i el moviment social implica un debat i el debat ens agrada deixar-ne constància, saps? Si aquest debat ja no hi fos, potser tampoc hi hauria tanta participació a les xarxes. Vull dir que, no sé, penso que deu ser una mica com per això, no? Perquè aquesta cultura de tota l'estona està com comentant en comunitat i volem com tota l'estona que se'ns doni veu, que penso que és una cosa que està molt bé. Bueno, doncs escolta, està bé que segueixin a Twitter, també que es passin a altres plataformes i que facin vídeos i que generin alguna mica més, amb més caràcters, que també està bé.
Però, bueno, malauradament pels vots russos seguim sent la 5ª força de Twitter. Bon, Laura, doncs, escolta, moltes gràcies. A tu, Max, moltes gràcies per comptar amb mi. M'ha passat molt bé i, escolta, l'últim punt, friqui de la conversació, també donar les gràcies a la cervesa que ha estat aguantant el telèfon. Sí, jo tenia una ampolla d'aigua, però perfecte. Espero que encara estiguin fredes. Bueno, però escolta, anem xerrant i de veritat, moltes gràcies. Jo crec que ha estat molt interessant i anirem veient el que aneu fent. Sí, moltes gràcies a vosaltres.